Bon dia, soc Jordi Cruz, portaveu de la Comissió de Medi Marí de SOS Costa Brava. Avui és 21 de juny del 2025. Les cales del Pen Cat Roig Castell, el municipi de Mont-ras, gestionat també per la taula de cogestió del litoral de Baix Empordà, segueixen sense balisar. I com podeu veure, les embarcacions han convertit la zona de bany en un camp de fondeig improvisat. Aquí, evidentment, ja gairebé no queda Posidònia, perquè durant tots aquests anys de massificació se l'han carregada, ja no, pràcticament queden 4 clapes i normalment més allunyades. Però el tema de la seguretat dels banyistes, com podeu veure, aquí la gent s'ha de banyar al costat de la barca perquè van entrant, sortint, entrant, sobre la típica situació de la gent que ignora el que és el mar i la navegació. Els que arriben últims volen anar més endavant, no? I bueno, es donen situacions que ja fondegen a tocar la roca, tiren l'àncora sobre la roca, les aigües somes, o res, aquest de la platja. Aquí hi ha 1 metre de fons, la cala del Badell. L'accés és per la banda sud. Hi ha una mena de via ferrata que van fer l'agrupació excursionista de Palafrugell fa anys. No és un accés excessivament complicat, el que passa com que és de roca, no és una platja que la gent vagi a estirar-s'hi massa, però sí que és un lloc perfecte per nedar, per fer snorkel i busseig. Evidentment, amb tota aquesta massificació és impossible, és un risc molt gran perquè et pots capbussar i quan surts et poden tallar el cap. Els caiacs, com veieu, han de passar entremig de les embarcacions. És fantàstic això, quan podrien observar, podrien passar arran de roques, o si més no, tenen més compte i són menys perillosos, que també un bon cop de caiac també pot fer mal, però no és el mateix que una alissa ni que sigui 3 nusos. O sigui, de moment el caiac no és el gran problema, sinó, com podeu veure, aquesta invasió d'embarcacions i aquesta falta de gestió de les administracions. La zona de bany s'ha convertit en un camp de fondeig de manera vergonyosa. Vinga, salut i ecologia i força. Gràcies.